perquè quin cony de països catalans són aquests que tan abrandadament reivindiqueu l'ensopiment i l'estultícia feta poble? On és el glamour i l'escatologia que tant ens caracteritzaven? I la picaresca de sota Montjuïc? I l'esperit del xino d'en Vallmitjana i d'en Casabella? I la celebró quinqui de la Barceloneta? On heu deixat l'alegria rumbera dels gitanos de Gràcia, Perquè si ja no som això, si ja no som ni això, si ja no som el que érem, autoexiliem-nos, fotem el camp, fora catalans dels països catalans! Preferim les picants espècies d'Orient i les discoteques llatines, sí, on la gent es pega, sí, però almenys ballen, collons, almenys ballen. Preferim los sevillanos que no hablan con la Z. Preferim els pares i avis que parlen i escriuen en català. Preferir, ajuntem-nos. Universal i ultralocal. La catalanitat és viatjar molt per dir que tot és una merda. És desitjar secretament fotre el camp per tornar sempre. És en Francesc Pujols fotent-li el dit a la Xona de la Lídia de Cadaqués. És en Dalí el Lorca tocant-se gens dissimuladament al cul. És en Josep Pla. Sí, bueno. És en Josep Pla. Julià és en Josep Pla pelant-se-la davant d'un plat de seques. És la Lali de Sant Pere cantant a duet el vestit d'en Pasqual. És dur la moreneta tatuada al pit i fer missa negra. És mirar-nos molt al melic. És mirar-nos molt al melic. És mirar-nos molt al melic i no netejar-nos el mai. Mai. Però, i el més important de tot, a la Calva d'en Duran, els meus ous van rebotant. A la Calva d'en Duran, els meus ous van rebotant. A la Calva d'en Duran, els meus ous van rebotant. A la Calva d'en Duran, a la Calva d'en Duran, a la Calva d'en Duran, els meus ous van rebotant. Volem un país eufòric, un país amfetamínic, jurat, aixelebrat, golafre, canalla de llargues sobretaules i d'infinits vermuts, de festes majors d'embalats i fora macroespectacles, d'ateneus populars, de sardinades a la platja, d'Einstein al carrer Canudes i de May Davis al Palau de la Música. Volem el modernisme més passat d'absenta, volem el romànic de la cara fosca del Pirineu, les revoltes populars, les organitzacions secretes, l'Alioli, la Becada, el Delta Lisèrgic i el Montseny satànic! Volem el país que va engendrar-se els Marc i en Santos i Budellam i en Puigcerver i Xujó de Narcoma, l'Ovidi i les Tallers, la Carmen Amaya i la puta mare que els va parir a tots, espitregats amb corbata de seda. Fora caspa botiguera! Fora caspa botiguera! Fora caspa botiguera! Els carrers o els palaus de les barricades al cel de neó del paral·lel. O ara! O ara! O mai! Volem la pell de brau a les arenes.